¿Qué te ha pasado? No hay apego, ¿no? Una calle de aquí, sí. Sí, bona nit a tots i a totes. Tinc l'honor de presidir aquesta taula que clausura les segones jornades d'aproximació a la nostra història. En aquest cas, una aproximació a la Guerra Civil i a les seues conseqüències per part de tres joves historiadors que ens demostraran que aquella no era una guerra de l'abuelo i, malauradament, el fet conformador és el fet conformador d'una societat, la nostra societat. Aquests dies ens trobàvem en les declaracions d'un polític que pretenia, al voltant de la mort del dictador Franco, que oblidaren la història. I em va venir al cap la cita d'una excel·lent novel·la, per cert, recomanada per la persona que ha fet que desitja aprofundir la història d'aquesta etapa en el poble, que també m'ha acollit, que il·lustra perfectament per què estudiar aquesta etapa. Es titula Un largo silencio, de Ángel Escaso, i diu així la cita. Diu uno dels personatges: voy a decirte una cosa. No quiero saber nada, no me interesan nada de esas historias. El pasado, la guerra, los rojos, ¿qué tiene que ver todo eso conmigo? Yo vivo bien. Eso es un Publio a Samaria, que lo va a abandonar fa 30 años por el temor a la represión. Y la narradora contesta: Margarita contemplará la calle a través del ventanal. Edificios nuevos, aceras nuevas, coches nuevos, gente nueva que no quiere saber. Quizá todo eso no existió. La lucha por un mundo mejor. Miguel, los camaradas, la guerra, los muertos, los fusilados, los presos, la infinita derrota. Quizá no hubo nada al otro lado del túnel, en su media vida del pasado. Quizá no hubo ni pasado. Això és el que es pretén per part d'alguns, que no que oblidem, sinó que donen la impressió que tot allò no va existir. I d'això es parlaran aquests joves historiadors. Primer tindrem el castellà David Cano, graduat en Història, per la Universitat d'Alacant, amb un màster en Història Contemporània i un altre en formació del professorat, i que ha treballat sobre fonts orals. Ens parlarà de la Guerra Civil a Castalla, contextualitzant la guerra a la localitat i enfocant les mires des d'un punt de vista polític, parlant de les juntes municipals conformades a Castalla. Algunes de les mesures que es porten a terme en aquests moments i l'impacte que té a la memòria el record de la Guerra Civil a Castalla. A continuació, en segon lloc, Juan Mori Ruiz, Núñez, nascut a Sant Vicent, llicenciat en Història per la Universitat d'Alacant, actualment investigador predoctoral en la mateixa, amb diverses aportacions al tema bèl·lic en congressos nacionals i internacionals, a pesar de la seva joventut. Ens parlarà de les indústries aeronàutiques traslladades a Madrid, de Madrid a Alacant, especialment a Rabassa, en Sant Vicent, i després deslocalitzades a altres pobles de la província. Per últim, Jesús Francés, també llicenciat en Història per la Universitat d'Alacant, amb un màster en formació del professorat i actualment cursant un grau en Història de l'Art. Es parlarà de la repressió a Onil en l'autorització de testimonis orals de les famílies implicades amb referències de com van viure l'àmbit privat i familiar. I ara ja li donaré la paraula a David, amb el senyor Mos. Canvieu el micro. Canvia el micro. A veure si no... Si no fa un... Hola. Bueno, el poble va començar. Bona vista a tots, gràcies per vindre i per estar així, per l'interès i per voler acompanyar-nos a nosaltres. Jo, com ja m'ha anunciat el meu mestre, parlaré sobre els efectes de la Guerra Civil de Castalla, i bueno, parlaré un poc globalment de tot, però m'agradaria centrar-me un poc en la qüestió social municipal, en la qüestió política, simplement perquè és un tema que dona molt lloc a confusió i que
al final, quan fas entrevistes, dones compte de que hi ha molta... molta bombolla a la recorda d'aquest moment, no? Tornem a canviar de micro. Bueno, aquest treball... La motivació, no? M'agradaria sempre començar per ahí. És el treball de Fide Master que vaig fer l'any passat, que vaig defendre l'any passat, en setembre. I bueno, la idea és que era un treball plantejat per estudiar la memòria històrica, per estudiar com el record de la guerra està a la memòria de les persones, com es queda i com es desvirtua o es modifica amb el pas del temps i amb la subjectivitat pròpia. Però va ser impossible, simplement perquè no hi havia res d'informació i sense informació no pots avaluar el record. Entonces, des d'un primer moment vaig tindre que reconstruir més del que és analitzar la memòria. I la metodologia a seguir va ser clara. Fons d'arxiu, l'arxiu de Castalla, entrar i consultar registres de bandos, llibres d'actes, correspondència, recorda general, tot el possible. Deixar-me moltes coses per consultar perquè no tenia temps i fer totes les entrevistes possibles a gent coneguda, gent que es va prestar a parlar amb mi, gent que es va contactar amb mi o que jo vaig poder contactar amb ells a través d'altres persones per a poder un poc reconstruir aquesta situació. I bueno, l'estructura del treball és una estructura clàssica. Des de la situació de la guerra civil al poble, des de la perspectiva econòmica, política i social, i després fer una petita conclusió i una reflexió al voltant del que és la memòria històrica i de com està la situació actualment. En primer lloc, quan parlem de la guerra civil econòmicament, ràpidament, i per un poc tindre les referències i contextualitzar el període, hi ha que tindre en compte que en Castalla, abans de la guerra, els anys anteriors, la situació era catastròfica. Hi havia molta fam, hi havia molta falta de treball i les persones més pobres ho passaven molt mal simplement perquè no tenien feina i no tenien res per analitzar. I a tot això hi ha que afegir que les propietaris de les terres, que eren les senyorets, eren uns pocs i tenien les terres de la majoria, per lo que hi havia una segregació, ja que el que no tenia terres vivia de la zona de l'església cap amunt, que era considerada el barri Roig, i era on vivien tots els jornalers sense terres, sense un mas, perquè les mitgers treballaven les terres i les cuidaven. No eren d'ells, però sí que estaven allà cuidant-les i tenien un lloc on estar, feina tot l'any i part de la collita, però els jornalers estaven segregats i era la majoria del poble que ho passava molt mal. Perquè a més hi ha que tindre en compte que la indústria castellà no era molt rellevant. Hi havia algunes fàbriques xicotetes, algunes indústries unipersonals i el que més destaca és el sector del tèxtil, les dones que cosien en aquell moment. A tot això, que es viu una situació en la que no hi ha feina, que no hi ha menjar, que és catastròfica, a l'any 1935 es produeix una gelada i unes pluges catastròfiques que agreugen tot això. Es perden 500.000 pessetes, que per a l'època era una quantitat de diners molt gran. L'Ajuntament està endeutat i hi ha unes dificultats econòmiques ja abans molt, molt, molt fortes. Quan arriba la guerra, segueixen havent aquestes dificultats, segueix havent una situació precària econòmicament, però les col·lectivitzacions que es produeixen i que quizás siguin el més rellevant en aquest moment donen lloc a una redistribució de la riquesa. És a dir, l'economia no millora, però sí que no hi ha... es redistribuïs i es perd l'escaló tan gran que hi havia entre els senyorets que ho tenien tot i qui no tenia res. Entonces, de repente, molta gent de faena, molta gent té abastiment bàsic, no anem a dir que ho passàvem bé, però tenien abastiment bàsic i per això, per a molta gent de la que hi ha entrevistat, la guerra és un període en el que estan millor. Estan millor perquè la majoria de la gent que no tenia res de repente té accés a les coses bàsiques, a treball i de manera, diguem, estable. És cert que és un temps econòmicament dur,
molt dur per al poble i per a la gent. En el 38 dia de la gelada, això unir en l'esforç d'abastir a l'exèrcit de tèxtils principalment i de vi, oli i ametla, que era el principal cultiu en Castalla, produeix que no s'estiga d'una situació agradable. Però sí que la majoria de les entrevistes consideren que s'està millor, és un període que s'està millor que anteriorment. I hi ha que destacar que també hi ha gent que, altres entrevistats, gent que ha sigut més pudients o gent que correspon, perquè jo mateix ho diuen a la dreta, evidentment la guerra la veuen com un temps de misèria, però hem de dir que no va ser tant per la situació econòmica o per els problemes d'abastiment, sinó va ser més perquè ells estaven acostumbrats a tindre tot el que necessitaven sempre i de sobte el racionament feia que les faltaren moltes coses, que les faltaren béns que no són de primera necessitat, però per a ells eren necessaris perquè estaven acostumats a tindre-los. Entonces, en aquest moment, qualsevol persona que conegues o que pugues parlar amb ell o inclús mirant correspondència, diaris, comproves que és gent que passa un moment complicat, de por, d'angústia i de malestar. Però realment, a la llum de les dades, no ho és tant. Perquè sí que el global del poble està en una situació millor, encara que és precària. El mercat negre ja ve derivat d'aquesta situació que he comentat anteriorment, de tota aquesta gent, sobretot gent més diners, gent amb més capacitat econòmica anteriorment, que quan comença el racionament necessita més, necessita tindre alguna cosa més, diguem llenya, pa, perquè com he dit, no és, a pesar de que la gent està millor, no és un moment de bonança, i sorgeix un moment en el que els petits llauradors o els petits productors que tenen algun tipus d'excedent i aconsegueixen no declarar-ho al Consell Municipal o als col·lectivitzadors, que en aquest cas eren sindicats UGT i CNT, si poden guardar un remanent en casa, començaven a vendre-lo a un preu molt més car. Evidentment, la gent que tenia lo just per a treballar i per a menjar no podia comprar-ho. La gent que comprava en aquest mercat negre productes que eren un poc més cars i que s'inicien de l'evasionament, eren la gent que tenia més poder adquisitiu o que havia tingut més poder adquisitiu i que per això estava comprant-ho en aquests moments. I els bandos de l'Ajuntament són clars i hi ha molts prohibint sobretot venda d'oli, venda de vi i venda de blat als petits propietaris a un preu superior, perquè aquest blat, aquest vi, aquest oli devia d'estar regulat per el Consell Municipal. Les pessetes, destacar-ho, dalt les teniu en la exposició, les podeu veure si voleu. Van produir pessetes a Castalla a l'any 37, davant de la falta de canvi fraccionari, al no poder pagar la majoria de coses en els petits establiments perquè no hi havia capacitat de donar canvi, l'Ajuntament comença a elaborar moneda pròpia d'una pesseta i de 25 cèntims. Són les que veuen la imatge i que podreu guardar. La de la imatge és de 25 cèntims i la d'una pesseta està a dalt. Aquestes pessetes, ja que remarcar-ho, es queden en l'Ajuntament, es queden en un fons que era intocable, que passa únicament en Castella i en Dénia, crec que era. Bueno, hi haurà més localitats, però que jo tinc conegudes, no? I d'ahir no es toca res perquè garantia el valor del paper moneda, de les pessetes, i també perquè hi havia canvis constants en Castalla dels comerciants que baixaven en els carros de vi a Alacant i a altres localitats, per la qual necessitaven canviar constantment les pessetes que tenien fraccionaris. De l'Hispano Suïssa, en l'economia parlaré més bé poc, no té molta repercussió, però sí que afecta sobretot, més que a l'economia, als refugis antiaèris de Castalla, ja que molts dels refugis que es pretenien construir, en motiu de l'arribada de la Hispano-Suïssa, fa que les obreres de Castalla se'n vagin a treballar a Onil, on estava posicionat l'aeròdrom, i comencen a treballar en Onil en molts dels refugis que estaven fent-se allí, tant de la Hispano-Suïssa com de gent
Joni, i això suposa molts problemes per a l'Ajuntament de Castalla, per a la Junta de Defensa Passiva a l'hora de fer-lo així. De fet, se'n coneixen dos, uno que estaria en el Moro Blocs i uno que estaria enfront del Maginàs, del qual no tinc més referències, només un parell d'entrevistes que m'han dit que estaven ahí, però no he trobat res a l'Ajuntament que ho ha confirmat. I estava planejat fer-se molt més, sobretot després dels bombardejos de l'any 38 en Vial. Ara parlarem des d'un punt de vista de la política, que m'interessa un poc parlar d'això perquè sempre hi ha confusió. Els antecedents. Quan parlem dels antecedents, hi ha diversos governs. A destacar entre ells, jo destacaria el govern de l'any 33-34, que arriba fins a l'any 1935, que és un govern en el que l'alcalde està nomenat i elegit per el Consell Municipal, apareix com a votat, però realment no és l'alcalde de facto, ja que tot el món en aquest moment el recorda que l'alcalde era Jover, que era el líder de la dreta regional valenciana, i per diverses fonts pareix ser que l'alcalde estava posat a dit per Jover, que era un dels senyors del poble, i el que realment manava i controlava la situació de l'Ajuntament era aquest individu. De fet, les vagues d'octubre del 34 i les manifestacions en Castalla que anaven per el barri Roig i arribaven fins a l'Ajuntament anaven demanant que hi fos Jover a donar resposta a les manifestants. No demanaven que hi fos l'alcalde en aquell moment, que encara que apareix en els actes municipals i a l'hora de l'administració sempre està tot en ordre, tot arreglat, realment després el que controlava i el que tenia el poder de decisió era Jover, perquè realment la majoria del Consell Municipal era de la dreta regional valenciana i hi havia dos carlistes i algun membre d'una republicana i poca cosa més. Hi ha que destacar el comitè i el Consell Municipal. Els Consells Municipals en Castalla en època de guerra canvien constantment. Jo he trobat 6 canvis rellevants, però a l'hora de canviar consellers és pràcticament constant, per incorporacions al front, per motius familiars, per moltes circumstàncies. I ja que dic sempre que el comitè i el Consell Municipal van pràcticament a carretera. Si no he trobat ningú cas en què hi hagi una contradicció entre el comitè i el Consell, tot el que es decidia en el comitè de la Casa del Poble pràcticament, excepte un parell d'excepcions, que són informes sobre militars que es troben fora de Castalla lluitant al front, els quals ja el comitè fa un informe desfavorable i el Consell Municipal fa un no favorable, a part d'aquests dos casos o tres, el resto del temps sempre estan d'acord i funcionen a una. Per què? Perquè la majoria del Consell Municipal són sindicalistes, membres del Partit Comunista i membres del Partit d'Esquerra Republicana. Al final del compte, si pones a mirar, tots es reunien en la Casa del Poble, tots formaven part del comitè i els que més força tenien eren els sindicats, perquè la majoria de la gent en castellà era sindicalista, de UGT i de CNT. El sindicat agrari aglutina molta gent, tant el de la CNT com el de la UGT, i a més hi ha que destacar que les dones, majoritàriament, totes les que treballen en indústria, en el sector del tèxtil, eren sindicalistes de la UGT, que era el que aglutinava aquest sindicat. I per això el comitè, format principalment per sindicalistes, encara que tingués representació política de tots els partits polítics, tant d'Esquerra Republicana com del Partit Socialista, al final, realment, les decisions preses en assemblea o sense assemblea acabaven sent decisions que eren pràcticament les idees o les consignes que tenien el sindicat en aquell moment. També tenint en compte que el sindicat de UGT estava conformat per membres del Partit Comunista i per membres del Partit Socialista, que a vegades es diferencien, però a vegades no, en el cas dels municipals i en altres llocs. Però que al final, si la UGT tenia una proposta o la CNT tenia una proposta, era molt difícil que no s'acceptara, ja que al final estàvem parlant de la majoria dels partits i de altres partits minoritaris, era molt difícil que s'ho posara. El Partit Comunista de Radio Castellà de Vells, que té molta força, és molt important en aquests moments, creix molt durant la Guerra Civil, ja en moments anteriors.
I de fet, la majoria dels membres de UGT són membres del Partit Comunista. Molts apareixen com a membres del Partit Comunista, altres no. Altres ho saps després perquè has parlat amb algú o has fet alguna entrevista que t'ho ha confirmat, però realment hi havia molta gent del Partit Comunista. Així no i tot, no és el majoritari. És el que més representació té i el que més membres polítics de l'Argentina. El que té a veure és que la militància de UGT i CNT era molt àmplia i hi ha molta gent que no figura com a membre del Partit Comunista o que no figura com a membre, per exemple, de les Joventuts Libertàries o de les Joventuts Socialistes, i eren joves afiliats al sindicat, a la UGT o a la CNT, que estaven simplement perquè defenien unes idees de distribució de la riquesa o de les terres, que era el que més els interessava, que les convenia. Entonces, al final, sí, és rellevant i és important perquè són els que ho duen a terme, però no és fundamental. El fundamental és el bloc sindicalista que hi ha darrere. Al final, hem de tenir en compte que en Castella hi havia un analfabetisme polític molt gran, i que la majoria de gent, si les llevaves de les consignes sindicalistes de terra o de millores laborals de les jornades de treball, si tu les preguntaves o miraves alguna altra idea política, llevant d'algun grup important però minoritari, la majoria de gent no tenia un coneixement polític profund o seriós del que eren els idees comunistes o anarquistes. Sí que hi ha molta gent que sap molt, però no és aquesta idea conformada d'anarquisme o de comunisme que existeix. Perquè us facin una idea, hi ha 6 canvis al Consell Municipal, diverses alcaldies i diversos consellers, i sols hi ha 25 membres en aquests 6 canvis, entre l'any 36 i l'any 39. En altres ajuntaments i altres localitats hi ha molts més membres. La majoria de consellers repeteixen una volta o dos sense massa problemes, i hi ha molta gent que se'n va al front, deixa de ser consellal, torna i torna a ser consellal l'altra vegada. I també hi ha casos de gent que entra substituint d'algú, que està 3 mesos, gent que simplement està ahí perquè de repent feia falta i es fica ahí, perquè realment tu mires les actes, no hi ha cap proposta, moltes vegades no tenen tan sol un càrrec en ninguna comissió municipal, simplement estan ahí com a consellals perquè han sigut elegits en la Casa del Poble per el Partit Comunista o per la CNT, per qui siga, i han sigut elegits i són elegits com a representants. Els membres de l'oposició, que també cal destacar-los. Aliança Catòlica Obrera, que era el sindicat de la dreta, que existeix i funciona perquè hi ha diverses cartes que arriben a l'Ajuntament, en la correspondència es pot veure, que demanen millores de treball o que han fet una vaga i ells volien treballar, que s'ho havien permès, i la Falange, que està il·legalitzada des de l'any 36, però que existeix i que té un nucli de 8-10 persones màxim que segueixen avant en la Falange en aquests anys de guerra. I destacar que en la política també les dones protagonistes, les dones antifascistes apareixen diverses vegades demanant una seu i després també demanant poder manifestar-se independentment del resto del comitè. I també hi ha casos d'una o un parell o dos de consellals, i tindre en compte que la majoria de les sindicalistes de la UGT com a industrials són dones que cobreixen a la fàbrica del Punt o a la seu de les Juntes Socialistes. També hi havia 20 o 30 dones cosint que també venien d'indústries derivades del tèxtil, derivades del jove, i que eren les que s'encarregaven en moltes ocasions de dur a terme aquest sindicalisme més obrer, més d'indústria. Destacar també que hi ha molta confusió. En el plan no polític es produeixen confusions constantment. Un exemple és que la gent, quan tu fas entrevistes, associa que la Guerra Civil, els alcaldes, el que controlava la situació, perquè t'ho diuen a Xina, o el que manava en el poble, eren els comunistes. Realment, el líder del Partit Comunista és alcalde 4 mesos i ja està. Està 4 mesos en un moment de transició i després se'n va. Sí que té alguna conselleria, però no és prioritari. Hi ha més governs del PSOE i d'Esquerra Republicana
que de membres del Partit Comunista. Encara que els deberes que teníem la majoria en el sindicat de la UGT i com a partit eren molt importants, moltes vegades se les dona una importància o es té una imatge que no s'adequa a la realitat. Realment el líder del Partit Comunista no té ninguna funció política que no sirva més enllà de controlar les col·lectivitats, que no és poca responsabilitat i que li dona molta força, però realment en moltes ocasions en els actes municipals no es complix sempre les designes del Partit Comunista. Moltes vegades l'oposició es postula en contra i no hi ha cap problema. És una de les coses que es deu de tindre en compte, no? Com llevar aquesta imatge de que el Partit Comunista va ser tot en la Guerra Civil. No, la CNT va ser molt important, no? Sempre té dos, tres consellers, són la força que n'hi ha en contrapès als comunistes, perquè realment els deberes que Esquerra Republicana i el PSOE tenen un o dos consellers, tres, no són una força molt rellevant, però sí que units en la CNT fan un contrapès i hi ha que tindre en compte que això existia i que no era únicament el líder del Partit Comunista o el Partit Comunista el que controlava la situació. La societat, com ja us he dit, això ho passarem un poc ràpid, estava dualitzada, ens trobem en un moment en què els que més tenen unes grans cases, tenen terres, els que no tenen tant o bé són mitgers o bé són llepons, gent que s'arrima al senyoret, que treballa en ell, que li fa el favor, per dir-ho d'alguna manera, i trau benefici a canvi. I un gran nucli de gent que eren jornalers, que tenien que marxar a Aragó, tenien que anar caminant per a, un exemple, com altres comunitats autònomes, per a treballar allí, per a tindre allí una jornada de dos, tres mesos de collita i poder tindre alguna cosa que dur a casa, perquè si en castellà no hi havia feina o en castellà no es contratava a llaurar horts, no tenien res i simplement pues, que morien de fam. I destacar, desconeixement, totalment. Les comunicacions en castellà eren un desastre. De fet, arribaven pocs periòdics, la ràdio estava molt limitada. En els primers mesos de la guerra, per por, es lleven moltes llicències de ràdio i es lleven alguns aparells de ràdio i les ràdios passen de 60 a 21. I de les 21, pràcticament entre el Consell, el Comitè i els sindicats, se'n queden 10 o 12. Per lo que les notícies no solen arribar. El periòdic que solia arribar a Castalla era Nuestra Nación o Nuestra Bandera, no me recordo jo. I de fet era que llegia tot el món. I en alguna entrevista que s'ha fet, que no he fet jo personalment, hi ha gent que és de dretes que diu que ells l'han sacat també llegint aquest periòdic, però que era el que arribava. I això unit a les ràdios, a la falta de comunicació, si no era per el boca a boca, per la gent que passava per Castalla, per els comerciants de vi que baixaven a dur vi a la Camp, d'oli, al Coll o a la Romana, moltes notícies no arribaven. De fet, els bombardejos de Alacant, a part de que es coneix més per la labor d'aquestes persones que arriben al poble i ho compten, que per les transmissions de ràdio o per els periòdics. Bueno, la vida quotidiana durant la guerra, us ho podeu imaginar, el primer mesos era de por, totalment. El primer mesos és quan estan es maten en un passeig a dos persones de Castalla, a Paco Ruiz i a Poder, que les fan un passeig i es maten en el cementeri, a Poder el maten després d'un tir, després de fer-li el passeig, i són els moments que el mateix Consell Municipal de Pobres n'hi ha toque de queda, no es poden obrir les cortines, no es poden tancar les cortines, han d'estar obertes, no poden haver congregacions de més de tres persones per el carrer per si passa alguna cosa, i són moments que realment a l'inici és un descontrol i produeix la sensació de por i de vamos, pràcticament estar empresonat en el poble. Però després, a les 5-6 mesos, quizá menos, s'atenua molt, ja la cosa torna a la normalitat,
una normalitat entre cometes, n'hi ha que conviure amb la col·lectivitat, n'hi ha que conviure amb la situació de guerra, amb les quitrades de la Quintes, que són traumàtiques, cada volta que quedaven algú a Quintes, en la descomunicació total de la gent que se n'anava al front, que no tenies informació d'ells, la gent simplement tornava a casa. Hi havia molta gent que a lo millor ni li arribava en correspondència, pot ser que no sapien ni escriure. De fet, hi ha cartes escrites que arriben a l'Ajuntament en una cal·ligrafia i en una manera d'escriure que és lo justet, i seria una fortuna, per la qual hi ha que tindre en compte tot això. Els primers mesos, sí, depèn de la normalitat, però just de la normalitat es conviuen les quintes, es conviuen la guerra, es conviuen els bombardejos d'Alcoi que porten refugiats a Castalla. Quan cauen bombes en Alcoi, molta gent es desplaça cap a Castalla i al racionament les donen d'alta 20, 30 persones, 40, perquè és difícil de comptar perquè venen en fills i no està especificat totalment. El bombardeig de l'Alacant crea molta commoció. Era una normalitat perquè no hi ha escenes bèl·liques de Castalla, perquè no hi ha res més allà que no siguin les notícies, i la gent seguia llaurant, però en aquesta sensació d'angoixa, no? Res, per últim, parlar de un poc de la folgada ràpidament. El nombre de afusellats és molt gran, el nombre de represaliats és encara major, segurament augmenta. No puc dir unes xifres concretes perquè no les he comptat, però les que poguera dir, pues, hauríeu de sumar molts morts que encara no es coneixen perquè és molt difícil de saber-ho. Va ser una persecució, totalment. Membres, simplement per estar afiliats, gent que no tenia ningú càrrec o que no havia exercit ninguna funció més que estar afiliat a la CNT, va patir les repercussions de la guerra sense haver participat, potser pràcticament, del consell municipal o del comitè o de ningú altre acte que no fos estar afiliat. A més, la majoria dels membres del consell municipal, per no dir tots, van patir repressió, o van morir, o van estar exiliats. Va ser terrible. La majoria de es va produir una estafa, es van furtar les pessetes, tant la gent de dretes com la gent d'esquerres. Unes persones que s'encarregaven de portar aquestes pessetes a Alacant van fer mal els canvis a posta per quedar-se ells les dies. Entonces, si sumes la repressió, les morts, la crisi que ja venia de l'any 38, no hi ha treball i a més d'això s'ha fet un desfalco, la gent no tenia res, estaven totalment en la misèria. Les entrevistes coincideixen pràcticament tots, per no dir tots, en que la postguerra és molt pitjor que la guerra. En la guerra estava mal, però en la postguerra es morien de fam. És una de les frases que els diuen tot el món, que no tenien res. I sense llevar-li mèrit a la guerra, que és molt dura, la postguerra, sense ningú dubte, és molt pitjor. D'això ja ho he parlat. La por i el record de la memòria, evidentment, està sempre ahí. Això dura fins avui dia. Han passat tots els anys que han passat i encara hi ha gent que li costa molt, que és molt complicat, hi ha que entendre les vivències que han passat. Cala en la memòria, es queda ahí i encara que tu no et dones compte, hi ha gent que simplement perquè els seus pares en quieren o perquè li va passar el que li va passar, els seus fills han anat a estudiar a algun lloc concret o han inculcat certes idees als seus fills que possiblement no eren les que ells tenien, però que eren les que tenien que tindre en aquell entonces si volien tindre una vida millor que la que havien tingut. I aquest aport que està en la memòria és un tipus de repressió i jo crec que arriba fins avui. Gent que potser no sap on estan enterrades les seves persones i en una societat que encara que es parli molt de l'incendi de la Iglesia i totes aquestes coses, era eminentment catòlica, hi havia molts republicans i molta gent que estava afiliada a sindicats que era profundament catòlica, i és un tipus de repressió que dura fins avui. Parlarem de xoc de memòria en castellà i dir que no hi ha res. Va fer aquest monument que veu ací, que va fer el centre d'estudis fa poc, que és una gran iniciativa, de què dir-ho, i a part d'això, la làpida que vam en l'Ajuntament, del mort de 36, que és l'únic que hi ha, no hi ha visibilitat de la guerra,
no hi ha marcats cap refugi. Segurament les cares del carrer Major també tindran refugis antiaeris que no sap. La presó de l'Ajuntament, que estava a la planta alta, tampoc es coneix. Que la campana de l'ermita va ser sirena per avisar de bombardejos antiaeris, tampoc hi ha cap referència, tampoc es coneix. Hi ha moltes coses que no saben, hi ha moltes coses que no estan simplement marcades, però perquè no ha interessat que marcaren. Hasta el monument no sé si és de l'any passat. Hasta l'any passat l'únic que teníem era la làpida de l'any 36, on no estan ni tots ni la majoria de les que van morir ni siquiera en la guerra. Al final no hi ha res i tens que reconstruir la història, però tampoc es fa clar i notes quan comences a mirar-ho que ningú ha intentat deixar res, ningú ha intentat que trobes alguna cosa, que conegues alguna cosa, que negues alguna referència, res, totalment. Conclusions. Al final en castellà sempre hi ha una distorsió del coneixement i la història de la guerra. Passarà sempre, tot el món té la seva pròpia subjectivitat i la seva pròpia història, a tot el món son pare li ha contat com va passar, o a tot el món sa mare li ha contat el que va passar en aquells anys, i no lleva que tinga part de raó o que no, però al final hi ha que intentar acurar i enfocar-se el màxim possible en trobar el que és més pròxim a la realitat. Ni tan sols jo, després de fer el treball, puc dir que m'estic arrimant. M'arrime el que puc, hi hauria que seguir molt. D'ahir el tercer punt, l'urgència. La gent, els testics, pues, al final es moren, són persones molt majors. Estem parlant de persones que passen els 90 cap amunt tranquil·lament i que és molt complicat trobar la gent que en aquestes edats pugui parlar amb tu, pugui parlar amb tu i estigui en condicions de parlar amb tu. És molt complicat. N'hi ha que anar fent a poc, fa falta molta feina. Jo seguiré treballant en aquest tema. Si algú vol ajudar, serà benvingut i és molt complicat. Hi ha que dir que és complicat per el segon punt, no? Per el pes. El pes del silenci i de la repressió. Hi ha molta gent que encara no vol parlar o que parla molt en molta cura. En medir molt les paraules que està dient per a que tot el que diga siga políticament correcte i siga o no el que ell pensa o no el seu pensament personal, sinó el que ell creu que va passar, es centra més en dir el que és políticament correcte dir que va passar. I al final moltes coses es descompten, però altres les passen per damunt com si no tingueren molta importància o com si no hagueren passat i a lo millor hi hauria que aprofundir ahí. I és important la postmemòria. Ara mateix, sabent ara que tenen els testimonis, és molt important les segones generacions, els fills, que puguin saber els fills dels pares, entrevistes a aquestes persones, també és molt important perquè al final més lluny de la realitat més lluny de la realitat com a testimonis, però poden aportar una informació molt, molt valuosa, no? Bé, això és tot, no? Moltes gràcies per tot, la bibliografia un poc i molt deixant amb un company. Bueno, en primer lugar agradecer a la organización que me ha invitado y me han dejado hablar en un sitio evidentemente tan apreciado como es Castalla y agradeceros también que estéis todos aquí. Bueno, si el micrófono nos deja, vamos a ver si os hablo un poco del trabajo que yo he realizado, que es el que es sobre la industria aeronáutica que se estableció en la provincia de Alicante durante la Guerra Civil. En primer lugar, voy a hacer una pequeña introducción sobre la cuestión de la aviación y la importancia de este medio y de estos aparatos
en el contexto bélico, en la guerra, después sobre estas propias industrias aeronáuticas, su origen, cómo se trasladan a Levante y luego su deslocalización, que es un poco un punto importante por lo que tiene que ver Castalla y la zona en esa dispersión. Después, los servicios que ofrecen estas industrias para la guerra, los obreros, qué características, y las obreras, qué características tenían, cómo trabajaban. Como penúltimo punto, os hablaré un poco de la quinta columna, un estudio a realizar y que está cogiendo mucha importancia en los últimos años para explicar la precaria situación de las industrias aeronáuticas durante la guerra. Y bueno, y un pequeño punto final con las conclusiones. Bien, para la introducción, remontarnos hasta 1907, que es cuando los hermanos Wright inventan el aeroplano que veis en pantalla, cuando evidentemente es el primer avión, primer objeto más pesado del aire a motor que consigue estar en el aire su tiempo suficiente, ¿no?, como para llamarlo avión. Y este aparato lo que hace es disparar la imaginación del ser humano, ¿no? Pensar, ¿no? Es un aparato que puede traspasar las fronteras, que puede hacer más cercanos los pueblos, mejorar las comunicaciones. Todo esto estaba en la imaginación de los seres humanos de la época. Pero la imaginación también sirve para las cosas más malvadas. Y evidentemente también el aparato, el avión, a los 4 años de ser inventado, se empezó a utilizar para la guerra. Los italianos, en 1911, ya lo utilizaron como bombardeo de las poblaciones libias en su lucha contra el Imperio Otomano, y lo utilizaron, y desde aquí ya hasta la actualidad se ha venido utilizando de forma masiva, y este aparato sobre todo en cuestiones de aviación. Y un poco para poner un ejemplo más cercano, señalar que los españoles no nos pilla muy lejos este asunto. La guerra de Marruecos en los años 10, en los años 20, fueron causantes de atrocidades como bombardeos sobre poblaciones, bombardeos sobre mercados, que nos hacen tener el honor de ser uno de los primeros países en utilizar el bombardeo estratégico sobre población civil. Entrando ya en el tema, deciros que el avión se empieza a producir, nada más se inventa, se empiezan a extender las industrias aeronáuticas por toda Europa, y es el caso también de España. O sea, surgen en Barcelona, surgen en Sevilla, en Murcia y también en Madrid. En Madrid se crean dos industrias que van a tener mucha importancia. La primera es la hispano-suiza. La hispano-suiza puede que suene a alguno porque es una industria de automóvil, pero que en la década de los 10 crea una sección de aviación, y a partir de ese momento empieza a producir aviones. Esta industria se situará en Guadalajara y comenzará a producir ahí. Después, la otra industria importante que cabe mencionar es la Jorge Loring S.A., creada en 1923 en Carabanchel, también en Madrid, y que a poco tiempo va a cambiar su nombre por Aeronáutica Industrial S.A. Bien, ambas industrias tendrán su producción normal y tendrán, evidentemente, una gran demanda de sus productos. Llega la Guerra Civil, ¿vale? La Guerra Civil, que estalla el 17 de julio de 1936, después de una sublevación organizada por militares, pero apoyadas también por el componente civil, por civiles. Y los sublevados, el objetivo principal que se habían marcado, aparte de la represión sistemática de la oposición, era tomar Madrid. Tomar Madrid para los insurgentes era el objetivo principal, porque creían que, tomando la capital, iba a caer el gobierno republicano. De esta forma, lo que hacen los sublevados es dirigir todos sus esfuerzos a tomar la capital.
que es donde se encuentran las industrias de las que estábamos hablando anteriormente. El gobierno republicano, que ya tiene la conciencia clara de que el avión es algo esencial para ganar la guerra, sin el avión, sin la aviación, no se puede obtener la victoria, rápidamente organiza el traslado de esas industrias y lo hace en ferrocarril, y lo que hace es trasladarlas a un sitio, a una zona, estas industrias, en las que el gobierno cree que no va a haber bombardeos, en los que se aleja del frente, por lo tanto va a correr el menor riesgo posible. Y por ello decide trasladar la hispano-suiza y la aeronáutica industrial al campamento militar de Rabassa, que ahí lo podéis ver un poco más grande. Todos conocéis el campamento militar de Rabassa, al lado de la Universidad de Alicante, cerca del de Caldón. Ahí se trasladan estas industrias, que aprovechan todos los barracones y todas esas infraestructuras para meter a sus 500 obreros, a los 500 obreros que se trasladan desde Madrid. Lo interesante que también hay que mencionar es que se puede establecer un paralelismo con algo que muchos de vosotros conoceréis, y es que los soviéticos, durante la invasión de los alemanes en 1941, cuando vieron que los alemanes avanzaban muy muy rápido, decidieron desmontar todas o casi todas las fábricas que tenían en su parte occidental y las trasladaron a los Urales, que era donde menos riesgo corrían. Pues, guardando las distancias, es lo que hace la República con estas industrias que se encuentran muy cerca del frente de Madrid. Bien, estas industrias, como ya ha comentado mi compañero, es un periodo de revolución, claro, y estas industrias, pues muchos de sus propietarios desaparecerán, huirán, serán asesinados. Entonces, el control de las fábricas será ejercido por comités de obreros que se organizarán autónomamente para seguir con la producción, siempre bajo la supervisión, evidentemente, del Estado, pero con un gran control por parte de estos obreros. Tener en cuenta que tanto la hispano-suiza como la aeronáutica industrial siguen produciendo, hasta que el gobierno republicano decide que hay que centralizar el esfuerzo de guerra. Hay que centralizarlo porque si cada uno va por su cuenta, no se puede ganar la guerra. Así que hay que nacionalizar, hay que centralizar. Y para ello crea el servicio de aviación y fabricación y nacionaliza estas dos industrias, que entre abril y junio del 37 se convertirán en el servicio de aviación y fabricación número 5, como veis en pantalla, la hispano-suiza, y el servicio de aviación y fabricación número 1 en cuanto a la aeronáutica industrial. Las dos fábricas estaban en el mismo sitio, en el campamento militar de Rabassa, y al final, como producían lo mismo, como tenían casi los mismos proyectos, deciden que se deben fusionar. Y así surge la famosa, entre comillas, SAF 15, Servicio de Aviación y Fabricación número 15, ¿vale? Que funcionará durante toda la guerra. Pero el objetivo de llevarlo a Alicante, evidentemente una zona alejada de la guerra, tiene éxito hasta cierto punto. ¿Por qué? Porque a finales de 1937 los italianos convierten Mallorca en un auténtico portaaviones. Un portaaviones en el que una flota aérea de aviones se preparará para bombardear todo Levante, y esto lo hará sistemáticamente. Los italianos llevan a cabo la mayor campaña aérea hasta el momento y realizan bombardeos estratégicos en toda la retaguardia republicana durante 1938 y 1939. Esto afecta también a la industria aeronáutica, en este caso, que va a solucionarse con la deslocalización, con la dispersión de la fábrica en distintos pueblos de la provincia de Alicante. Ahí los tenéis. Es un circuito cerrado de 80 kilómetros
que se realizaba, que, bueno, dos camiones lo realizaban durante el día y uno por la noche, y que se hizo el traslado con camiones que vinieron de Murcia. Bueno, la cuestión está en que este circuito, que como podéis entender, tenía carreteras de la época, con su peligrosidad, con una situación que no es para nada actual, va a empezar a funcionar, sobre todo a partir de abril de 1938. Para que tengáis en cuenta, a ver, que me pongo con el láser, el circuito comenzaba en Villa Franqueza, en la finca El Rinconet, donde se encontraba la jefatura de la fábrica. Aquí el camión lo que hacía era coger las órdenes, iba a Floreal de Raspeig, que era como se llamaba San Vicente de Raspeig en la época, que es donde se encontraban los almacenes, cogía las piezas, todo lo que necesitaban los distintos puntos, y se dirigía a Goss. En Goss estaba la carpintería y alguna sección de chapistería, y también había unos almacenes, que a lo mejor vosotros habéis, alguno de vosotros ha visitado, que se encuentran en la antigua, bueno, no se llegó a inaugurar, en la antigua vía de ferrocarril de Alicante al Coll. Ahí también, en los túneles, se encontraban unos pequeños almacenes. Desde Goss a Monóvar, donde se encontraba una sección de acoplamiento de las piezas elementales, después de Monóvar a Onil, donde estaba la sección de encerado y la sección de pintura, y donde también, aunque puede ser discutible, se encontraba un aeródromo en el que se probaban las versiones finales de los aviones. Castalla era el próximo punto. En Castalla, aquí acepto correcciones, modificaciones, consejos, estaba la sección de chapistería que se encontraba en la finca, a ver que lo diga bien, en la casa de Isidro Rico, situada en la calle Francisco Ferrer número 15, aquí estaba esta chapistería, pero parece que en julio de 1968 aún no funcionaba. Pero bueno, también en Castalla se encontraban unos almacenes situados en la iglesia del convento de los mínimos. Después de Castalla, recorría todo este trayecto hasta las cuevas de Canelobre, que era donde estaba la sección de maquinaria, una de las secciones más importantes de la fábrica, porque tenía un valor muy preciado, y que evidentemente se guardaron en un sitio que, si era bombardeado, era casi imposible destruir, como eran las cuevas. Después de las cuevas, volvía dirección a Alicante y acababa en el último punto, que era el monasterio de Santa Paz, donde estaba la sección de diseño y de proyectos. Bueno, el objetivo se cumplió, es decir, la deslocalización para intentar evitar que fuese bombardeada esta industria se consiguió, porque el 9 de junio de 1938 era bombardeado el aeródromo, y si veis, creo que se ve bastante bien, caen las bombas ahí, esto es el aeródromo, ¿vale? Y aquí es donde estaba la fábrica antes de la deslocalización. Entonces, los franquistas sabían perfectamente dónde estaban ambas cosas, pero evidentemente tampoco se puede pedir que haya una precisión tan grande, ¿no?, en los aviones de la época. Entonces probablemente falló, o probablemente quería atacar el aeródromo, pero hay que tener en cuenta que esta deslocalización sí que tuvo éxito, porque además de este ataque hubo cuatro más en la zona. Pero es que los servicios de información franquista eran buenos. Y ya en septiembre de 1938, como demuestra este documento, los sublevados sabían que en Onil y en Castalla ya se encontraba personal de la fábrica Hispano y Aisa trabajando en la reparación. O sea que ya sabían que había trabajadores y que estaba parte de esta fábrica en ambas. Y no conocía lo que ha dicho el compañero Cano del bombardeo de Villar, pero como hipótesis es muy probable que los italianos, porque serían italianos,
buscasen esas partes de la fábrica. Bueno, y como una comparación, las industrias que se deslocalizan por toda la provincia de Alicante suponen un hito para estos pueblos. Imaginar que en estos pueblos se empieza a fabricar partes del Eurofighter, partes de los aviones más modernos de la época, de la actualidad. Eso es lo que pasaba en la época. El I-16, que es el que veis a la izquierda en la pantalla, era uno de los aviones más modernos de la época y se fabricaba aquí. Se fabricaba aquí, se fabricaba en Uní, se fabricaba en Monover. ¿De acuerdo? Para que tengáis un poco en cuenta. En cuanto a los servicios, esta fábrica lo que hacía era servicios de reparación de aviones, de montaje, quiere decir, pues traía piezas sobre todo de la Unión Soviética y de otras partes y lo montaban, y también de producción, es decir, que desde la primera pieza hasta el montaje era todo realizado por la fábrica. En cuanto a la reparación, un éxito. El montaje también, pero en cuanto a la producción, un desastre, ¿vale? Y un desastre porque por esas razones, por fallos en la planificación. Un ejemplo, a principios de 1937 se decide que se va a construir un avión, o se va a producir un avión, el que veis en pantalla, el Fokker C-10. Bien, se empieza a construir, se construyen 25, se casi terminan 25 aparatos. Y cuando están a punto de terminarlos, a principios de 1938, se decide que se cambia de prioridad. Se cambia al avión que veis a la derecha, que hemos visto también en pantalla, al Polycarpo G-16. Claro, este cambio en un momento así, con el que ya tienes 25 casi terminado, pues supone un palo para los obreros brutal, una desmotivación. Tu trabajo no ha sido terminado. Y además, el de la izquierda tenía mucha más madera que el de la derecha, que tenía mucho más metal. Por lo tanto, en algunos informes me he encontrado que, claro, no hacen falta tantos carpinteros. Y que, pues, se decidía que los carpinteros se fueran a la chapistería y los carpinteros a trabajar en la chapistería. Pues un desastre, evidentemente, porque no tenían la formación para realizarlo. También hay un claro caso de falta de materiales. En la República, durante la guerra no se construyeron motores, no se construyeron armas, todo eso se tenía que importar con la precariedad que existía, porque había un bloqueo naval, porque había un bloqueo internacional, esos materiales eran muy difíciles de llegar. Pero es que además Alicante no tenía servicios, no tenía industria para producir determinados materiales que, por ejemplo, se tenían que importar de Barcelona. Por lo tanto, eso también afectaba. En tercer lugar, los problemas de la deslocalización. Ya lo hemos comentado. Estaban estas partes, los pueblos que hemos visto anteriormente, están conectados por teléfono. Pero imaginaros ir con el camión, con un camión Chevrolet, a las cuevas de Canelobre, con una carretera que evidentemente no tenía nada que ver con la de ahora. Un peligro, una falta de rapidez en los envíos, etc. Bastante complicado. Y por último, la quinta columna, que de la que hablaremos luego. Para hablar de los obreros, en primer lugar, hay que decir que de Madrid llegan 500 obreros directamente y después estos irán aumentando, ¿no? Con mano de obra local, inmigrantes, etc. En 1936, como ya he dicho, 500. En 1938 aumentan a casi 1000 obreros. Y algo muy interesante, los informes hablan de casi 250 mujeres trabajando en esta industria. Y es muy interesante porque estas 250 mujeres, un 25% de la mano obrera, eran técnicos. Es decir, no estamos hablando de peones, no, de técnicos, de técnicas en este caso, ¿de acuerdo? Obreras cualificadas.
1939 ya aumenta a 1.300 personas la mano de obra. Trabajaban unas 8 horas, aunque a partir de julio de 1938 parece que se aumenta a 10 horas. Un turno, salvo en las cuevas donde estaban las máquinas, que se trabajaba entre 2 y 3 turnos. Los salarios iban de 12 a 18 pesetas y esto en el caso de los hombres. Las mujeres cobraban todas 15. 15 pesetas que equivalía al salario que cobraba un oficial de segunda de los hombres. Por lo tanto, es un avance bastante, bastante interesante que hay que tener en cuenta. Estos obreros tenían una cooperativa que les daba la comida, les daba una cierta cantidad de comida, otra podían adquirir a partir del salario, y hay que destacar que recibían más comida que la población civil. Al ser obreros especializados, se les daba 100 gramos de pan más al día. En cuanto a la afiliación, decir que la mayoría eran afiliados a la UGT. Bien, en cuanto a la quinta columna, lo pongo porque es interesantísimo, ya que los últimos estudios la sitúan como una de las causas principales de que la industria aeronáutica en la zona republicana funcione tan mal. Y hay que tenerla muy en cuenta. Bueno, la quinta columna, como todos sabéis, son los emboscados, la gente favorable a los sublevados que se queda en zona republicana y decide tomar una acción activa contra el gobierno republicano, y para ello hace distintas acciones. En el caso de la industria aeronáutica, de la SAR 15, nos encontramos que, en primer lugar, el director de esta industria es de la quinta columna. O sea, ya desde el principio, el director boicotea a esta industria. Y lo hace a partir del diseño de planos. Pero la cuestión es que el Servicio de Inteligencia Militar lo va a detener, lo van a juzgar y lo van a quitar de en medio. Pero el director que lo sustituye provisionalmente también es de los favorables a los insurgentes. Y aquí os traigo una de las declaraciones de Enrique Corbellán, que también es responsable técnico de la fábrica, y que dice pues como cosas como que, bueno, se lee así, pero bueno, que manipulaba, que enviaba malezas las listas de aprovisionamiento para la adquisición de materiales, estropeé las máquinas de sacar copias, fomenté discordias entre el personal. Por lo tanto, reconoce que de forma activa boicoteaba todo lo que tiene que ver con la industria aeronáutica. Y muy interesante, porque no solo es que los obreros, los peones, que también muchos de ellos están a favor de los sublevados, estuvieran dentro de esta quinta columna, sino que desde el principio los altos cargos ya estaban en la misma. Bueno, y como final, destacar que a finales de marzo llegan las tropas italianas, la División Littorio, y conquistan Alicante. En la foto podéis ver cómo entran por el frente donde se puede ver el mercado, ¿no? El gobierno militar estaría aquí, aquí el teatro, cómo entran en Alicante. Y como conclusión, podríamos decir que, aunque es un hito que la industria aeronáutica, que una industria tan pionera, estuviese en la provincia de Alicante, en cuanto a producción se puede establecer que fue un desastre por las causas que ya hemos mencionado, pero es que la cuestión es que con 1.000 trabajadores se consiguió producir alrededor de 20 aviones, una nimiedad, cuando el pensamiento inicial era establecer producir un avión por día. Así que no, ya está. Muchas gracias. Desde la izquierda, por fin parece que algo funciona aquí mejor desde la izquierda, así que vamos a seguir con el micrófono por este lado. Jesús nos va ahora a comentar, veis, a la derecha no funciona, desde aquí no va. Jesús nos va a ilustrar sobre la depresión en Bona nit a tots i a totes.
Vull donar les gràcies al Centre Cultural Castellú per haver-me convidat, també els meus companys que han fet uns grans treballs i encara estan en ello. I jo vaig a parlar de la repressió onil. El meu treball no partix d'un màster, el meu treball ve d'un poc antes, de quan jo estava en l'últim curs de carrera, per una assignatura que ja no existeix, que es diu Contemporània del País Valencià, em proposen que puc triar el tema. Jo trio un onil perquè vull fer algo del meu poble. I això em dona la possibilitat també de trobar a la gent normal, de com la gent normal va viure la repressió. No simplement de grans personatges, sinó la gent que queda un poc més diluïda en la història, no? I des del seu punt de vista, des dels que van tindre un afusellat en la seva família, intento veure aquesta subjectivitat que ells tenen, com ho van sentir dins de l'àmbit privat i familiar. I a més és molt interessant perquè ha sigut un sentir que ells no han pogut expressar durant molts anys, durant la dictadura i durant la transició també. La metodologia que jo utilitzo és partir de la bibliografia de l'historiador Jorge Montenegro i Gavarda Cabellà, i ells em donen la llista dels afusellats en cada poble. Jo la comparo també un poc en la causa general, que és el document que teniu allí a l'esquerra. I aquest document em serveix per a creuar-lo en el que és el nucli del meu treball, que seran els testimonis orals d'aixòs familiars. Jo en aquesta exposició començo des d'un parentesc més allunyat, començant pels nebots, pels nets, i acabo parlant de tres filles que em conten com van a afusellar els seus pares. Jo, la meva metodologia és una gravació de veu, després jo treballo en unes transcripcions que faig, que són les que vaig a llegir avui, i això que farà que sigui un poc diferent. Jo no vaig a parlar molt, sinó que vaig a llegir molt respectant les paraules que ells em van donar, intentant no corregir el valencià estàndard, sinó conforme ells m'ho van dir. I també ho comparen la correspondència en les cartes que moltes famílies tenen encara. El primer cas és el de José Tortosa Mira i el seu fill, Francisco Tortosa Bernabéu, que van ser afusellats el 13 d'agost de 1940. Es podeu veure en aquesta espècie d'arbre genealògic que jo he fet, estan subratllats en roig, els que van ser afusellats, i jo m'entrevisto en el que veu en blau, el veig parlant amb el seu fill, aquest està subratllat en roig perquè no va ser afusellat, va patir un altre tipus de repressió, va estar 7 anys en el Dueso, en Santoña, ell va ser militar, el va enviar en Terol, i finalment té la sort que li poden computar la pena i pot escapar-se en aquest sentit. I també està el nom de Petra Bernabéu, que després parlarem d'ella. Totes aquestes persones que viuen a l'arbre genealògic van patir la repressió d'alguna manera perquè la repressió és molt àmplia. No és només la pena de mort, sinó moltes coses més. I per exemple, en l'entrevista, jo m'entrevisto en el net i en el nebot dels afusellats i em diu: el meu abuelo va ser alcalde i mon pare teniente alcalde, però el meu tio no va tindre ninguna responsabilitat en l'Ajuntament. Eren del partit d'Izquierda Republicana. Per altra part, el meu altre abuelo, quan va acabar la guerra, se'n va anar a México i esperant que morirà Franco, va faltar en México. No simplement la gent que afusellen, sinó la gent que té que patir que afusellen algú de la seva família, l'exili. La repressió és molt àmplia, jo per això vaig decidir centrar-me soles en el cas de l'afusellament i de com afecta la família. El segon cas és el de Jesús Rodríguez Mira, també afusellat, i jo m'entrevisto en La Nova i em parla en seguida de la marca social que van patir i m'ho conta de la següent manera. La meua sogra tenia un bar i quantes voltes anaven i se'l tancaven perquè dien que estaven conspirant i ningú entrava a fer-se res. I jo sentia dir molt a la meua sogra que m'ho dificultava la vida. Vam fer així una caixa d'ahorros, anaven a l'escola per veure qui destacava. El mestre va posar que Jesús Rodríguez, així s'està referint al fill de l'afusellat, ho podia desempenyar. Al poble va haver una junta i van dir que aquest xiquilla no podia ser perquè era fill d'un roig, marcat per a sempre. Això és el que diu la Nora. En la causa general, vos ho dubte perquè vegeu un exemple de com s'acusa, de com se li intenten imputar delictes a la gent en la causa general, i la causa general es refereix a Jesús Rodríguez de la següent manera. Elemento activo y dirigente de las masas obreras, miembro del comité y peligrosísimo bajo todos los conceptos, conocedor de todos los crímenes perpetrados en esta villa y culpable de la muerte de un sacerdote, a quien bajo el título de pariente tenía oculto en casa de su padre.
Fue voluntario en el ejército marxista, realizó infinidad de atracos, registros y detenciones. Y me interesa creuar això en lo que pueda dirme la familia. Y la familia té una versió molt contradictòria de lo que diu la causa general. Ella em diu, per exemple, ell no estava així, i com és possible que el mate si el tens a casa amagat? No pot ser. Uns cabecilles d'Elda el van agafar una nit i el van matar. Quan ell va arribar va dir, no l'heu matat a ell, m'heu matat a mi. I la veritat és que no encaixa molt, perquè en aquests temps de guerra, per desgràcia, no es planificava tant un assassinat. Les cunetes estaven plenes de cossos i l'actuació era d'una forma molt més presa. Per això, podem veure les contradiccions de la causa general, coses que no encaixen. I també ens serveix per parlar de la solidaritat que va néixer entre dones. Aquestes dones, que sí que és de veres, no van ser tan represaliades en la pena capital, però estaven esperant els homes, els germans, els fills en la presó. I ella en compta un d'aquests dies en les portes de la presó i em diu, esperant, avui no toca, avui no toca, avui no hi ocupo, avui no hi ocupo de fusilats, però mos han dit que me demà n'hi ha. I les filles, i les dones, i les mares es quedaven per allí, perquè no tenien on anar, ni diners per gastar, ni per menjar. Pues avui no hi ocupo, i així anaren les coses. Un dia la meva sogra i les meves companyeres, anaven juntes i van dir, nosaltres vam per un camió que portava presos, i van dir que els nostres no són, però anem a veure si hi ha algú d'on ir. Esta red que van crear les dones no només servia per dur roba, per dur menjar, per visitar, sinó també transmitien notícies entre elles, de que podia haver passat un home o un amic, a qualsevol. I vos deia abans que us recordareu de Petra Bernabéu, que tenia l'home i el fill en presó. Com les germanes de Jesús Rodríguez Mira, l'alcalde li va prohibir anar a visitar-les. El governador general li demana explicacions de per què esta medida, i l'alcalde justifica la següent manera en una carta. Y digo, la situación de Petra Bernabéu es la misma que la de Pilar y Marina Rodríguez Mira, todas ellas de pésimos antecedentes y de ínfima moral. Es pública que las mencionadas, unas mercantilizan su cuerpo de forma denigrante y otras son el portavoz de todos los manejos y forcejeos rojos. He tomado esta precaución para evitar el socavamiento de nuestra moral y el foco subversivo de sus informaciones. No simplemente les evitaban visitar a sus familiares, sino que se les denigraba y intentaban desacreditarles de cualquier manera. El siguiente caso es el de Julio Esteve de Sarrió. Y cuando yo trobo este caso, trobo una cosa que estamos repetiendo en todos los altres. Ni una necesidad de tancar una etapa y abrir una otra. Y el cambio de la psicología ya lo explica muy bien. Necesitamos despedirnos de un ser volgut para comenzar a donar un paso endavant. Y esa necesidad de dol es la que trobo muchas veces. Y la neta de Julio Esteve de Sarrió me lo digo así. El van tornar a unir. Ell està enterrat en la meva abuela. No van poder fer-li un enterro normal. Suposa que a ma mare li haguera agradat haver fet un enterro com es fa avui en dia. I tot això, igual, li haguera fet més bé que mal. Tot això clandestinament o semiclandestinament. I és un tema del que parlarem també endavant. El cas de Francisco Rico Rico era natural de Castalla, però va fer la seva vida en Onil. A l'esquerra podeu veure en el traje de festes i a la dreta podeu veure el seu fill. Els marcs també són molt importants perquè els va fer ell mateixa quan estava en la presó. I jo volia entrevistar-me amb la seva filla, que encara viu, però per un problema no és poder ni vaig entrevistar amb la seva neta. La seva neta em torna a reiterar l'estigma social i em diu això li va costar als meus tios abuelos que tingueren que anar-se'n d'Onil, perquè en Onil havien matat el seu germà, que era roig, i això estava molt mal vist. Aixina que se'n van anar a viure ahir i han fet tota la seva vida allí. Jo anava a l'escola i hi havia una mestra que no em podia veure i una altra igual, no m'ensenyaven, em deixaven allí, en un racó. Després ma mare tenia que anar a parlar amb elles i jo vaig poder ensenyar-me algo gràcies a la mediació de terceres persones. Sí, mos tenien marginats. Jo quan anava a l'escola encontrava totes les que eren superiors a mi. Era una complejada, no volien jugar amb mi. Si la mestra em marginava, doncs elles també em marginaven. No volia més que ensenyar-me, i no, m'apartaven allí, perquè hi havia dos mestres que sabien la meva història. Este és el cas d'estigma social, que n'he trobat molts, en altres no, però en la majoria es troba. I la por és algo que em va impedir, és aquest problema del que vos parlava. No vaig poder fer l'entrevista a la filla, perquè la filla en 2014 encara tenia por de parlar d'aquest tema.
I ella es refereix així a la por seva i de sa mare en l'entrevista, en diu: "Estem un poc assustats. Ma mare estava assustada tota la vida i m'ho ha inculcat a mi. Em dia, tu no digues que li va passar a l'abuelo, i jo mai en la vida. A mi si m'han preguntat alguna volta, dia, no, ma abuelo va morir a Alacant, estava malalt i es va morir allí. Mai en la vida, mai, he dit jo que ma abuelo el va matar, mai en la vida, ningú, però per por. De fet, ella, i s'està referint a sa mare, en el nicho mai ha volgut que li posaren la foto, ni pensar-ho. No vol que sàpien que està son pare allí. Els meus fills ja no tenen por, però jo encara tinc." Vos recorde que és una entrevista feta en 2014, no a la filla, sinó a la neta, que encara confessa que té por de parlar d'aquest tema. El cap de Salvador Veïn de Matalls, jo entrevisté el seu nebot i trobo una gran aversió a la política. I ell m'ho explica així, parlant sobre Salvador. Una persona que era una bellíssima persona, l'únic que les idees en eixe temps eren molt perilloses, en eixe temps i en els altres. Aquesta experiència m'ha marcat per a sempre, no vull ser d'un partit ni d'altre, idees, són les idees. I aquesta idea va vindre reforçada perquè el dia que van a fusilar a su tío Salvador, son pare el va dur a Alacant per a donar-li la lliçó de que això era el que li passava als que ficaven el cap en la política. I també podrem veure les garanties. Mos dona mostres de les poques garanties o nules garanties, no és bé, que tenia la justícia militar, un consell de guerra, que era per on passaven estos represaliats. I hi ha un principi, un fundament bàsic del dret i de la juridicitat que és non bis in idem, que significa que algú no pot ser juzgat dos voltes pel mateix delicte. Pues este fundament es va vulnerar i va ser el que li va costar la mort a Salvador Vella. I també és molt important com es fonamenten les proves. Simplement una delació es pot considerar prova i, a més, simplement demanar uns informes, uns requeriments a les autoritats locals, és a dir, alcaldia, Guàrdia Civil i Falange, això també pot constar com a prova. I aquest requeriment, una volta, el van apressar per segona volta, anys després de la primera i de l'absolució, aquests requeriments la Guàrdia Civil d'Olil contesta i diu: "Fue voluntario en el frente, del que regresó a conseqüència d'una herida." Això és important perquè pot estar relacionat amb un trauma bèl·lic que va sofrir, un trauma psíquic. "Encarcelado anteriormente, fue puesto en libertad bajo vigilancia a su padre. Tenía perturbadas sus facultades mentales y durante su permanencia en esta localidad constituyó una constante provocación para las personas que sufrieron persecución durante el dominio rojo." El dominio rojo es una fórmula que utilizará Mol en la causa general y en otros documentos. El alcalde contesta el requerimiento y apunta en més brevetat de la mateixa idea: "Cree esta alcaldía que no es conveniente que resida en el mismo municipio por su carácter provocador y tendenciero." Esa provocación, que simplemente era viure y fer vida ahí, es lo que le iba a costar la vida, y la su familia definís que era esa provocación. Ell va eixir: "Mon pare volia que se n'anara a Barcelona, perquè entonces era acabada la guerra, i no ho va fer. Però com el meu tío Salvador era una persona que no havia fet mal a ningú, que jo sàpia, pues resulta que ella anava al casino de la plaça on estava tot el personal de Teretes. Ell jugava a la pilota allà en el trinquet. Ell era un atal que jugava. Ell anava ahí perquè ell no havia matat a ningú ni havia fet res. Anava en el cor en la mà. Si s'haguera quedat en casa i s'haguera resguardat d'entrar en els casinos, jugar a la pilota, haguera viscut hasta que li haguera tocat." Per últim, ja entrem en aquestes tres entrevistes que són de... parlen tres filles, parlen dels seus pares o mares. I el cas de Juan Mirapardines recorda el trauma persistent que aquestes persones encara tenen. I m'ho espera a l'Ixina. "Era xicoteta, però claro, al entrar allí, els plors i el que escoltes no fa falta que t'expliquen res. Era el 9 de desembre." S'està repetint el dia que van fusilar el seu pare. "Hasta el 24 de Nochebuena figura't. Un crío no escolta a les persones majors, va a la seua, t'ha passat i ja està. Però quan ja era major no podia fer-me l'ànimo de parlar d'això. Sempre que celebrava la Nochebuena les amigues sempre me recordava i em posava a plorar i les meus amigues em dient, ja està ella en son pare. I jo no podia fer-me l'ànimo de que arribaren les festes. No m'agraden els Nadals." I quan fas un tipus d'entrevistes on el parentesc és de pare a filla, on és tan directe, notes un canvi molt important en les que havíem fet anteriorment. I és que tu, al sometre algú a una entrevista, l'estàs sometent a ser víctima altra volta. La persona quan t'està contant aquestes coses torna a ser víctima. I es repeteixen frases com "me recordaré tota la vida",
com si ho veig ella, com si ho sent que era, és que quasi com poguera tocar-ho. I és un tràmit molt dur per a ells que han afrontat en aquestes entrevistes. El cas de Francisco Juan Gisbert, tenim molta correspondència d'ell perquè la seva filla l'ha guardat, tenim una correspondència enorme. I ella confessa que era molt xicoteta i que té molts forts records de son pare, però que ella coneix a son pare per les cartes que li enviava. I aquestes cartes ens serveixen per atestiguar les tortures i coaccions que ell sofria en la presó. I en una carta la seva dona li explica: en Gijón, ante las amenazas del juez y de la Guardia Civil, recelando que me pasaría como en Onil, me decidí a firmar lo que con tanto empeño quería. Le dije al señor juez que fui yo el que había disparado los tiros con la escopeta, cosa que aunque hubiera intentado no hubiera podido. Estando en Onil, encerrado, ya me pegaron una paliza y me sacaron a las 2 de la mañana hacia el cementerio. Y luego en Gijón, cuando nos tomó declaración el juez, le pegaron a un compañero. Solo después le pegaron a otro delante de mí. Y como el juez me dijo que la porra todo lo remediaba, antes de que me volvieran a pegar, decidí, ya que no había otro remedio, que firmar, y firmé. Y estas cosas no podían ir de la presó con veu y vais. La foto es de una postal, on veieu tarjeta postal, vais a estar el puño on pon la censura. Eixes són les cartes que podien eixir. Estes van eixir mitjançant un altre mecanisme. Ell i la seva dona van inventar un mecanisme en el que quan anaven a replegar la roba cosien un forro interior en les jaquetes. Eixe forro s'utilitzava com a paper de carta i una volta es feia el nou canvi de roba, es retallava o es descosia eixe forro, es col·locava una nou i es podia llegir el que havia passat durant eixe temps. I eixe mecanisme va ser el que van utilitzar per filtrar aquestes cartes que avui tenim. I vull llegir-vos una altra carta, una carta del 22 de maig de 1940, on Francisco Juan diu: lo único que es cierto es que estáis pasando muy malas horas por mi culpa. Eso es lo único que me fastidia mucho. En lo que a mí me pueda pasar me tienes sin cuidado. No creas que quiero morir. Todavía quiero vivir para que me cuentes todas las cosas que me dices que quieres contarme. Es una carta que le están enviando a la seua dona. Y seguís sin a la carta. Pero ¿qué quieres que te diga? Esta gente no se harta de matar. ¿Y quién duda que entre ellos sea yo uno? Tú dices que para nada. Yo digo que está bien. Si tú conocieras el fascismo, no dirías que no pasará nada. Pero en fin, quizás tengo razón. Y lo único que te advierto es que te vayas acostumbrando a venir algún día y te lleves el colchón y lo demás. Pero no a mí. Esto te lo digo para que no llegue ese momento y te coja desprevenida. Sin más, un abrazo recibís, muchos besos de este que os quiere, Francisco Juan. El últim cas, com els dos anteriors, entrevista una filla, però este cas és significatiu perquè és el de l'única dona fusellada en un ill. Les penes a dones eren molt baixetes. El franquisme considerava quasi que elles no tenien la potestat de decidir si ficar-se en política. Però el franquisme tenia una característica en la seva justícia militar, i és que era la de donar exemple. I en aquesta trampa és en la que va caure Amàlia Gandia Colomer. Era una dona que eixia molt lluny, molt fora dels paràmetres que el franquisme tenia per ella. Una dona recluïda a la casa i a la família. Ella estava formada, sabia llegir. Ella va eixir de casa a treballar. Ella es va posar de secretària, com ara mos conta la seva filla. Ella era comunista, però es va ficar ahir per guanyar aquests 18 quincets que li pagaven, perquè mos teníem nosaltres molt xicotetes i a la meva abuela que va morir de càncer. I entonces, per a guanyar diners, estava en el despatx de secretària. Si tenien que pagar alguna cosa, deien, corre, que Marieta t'ho pagarà. La seva filla i la pròpia Amàlia ho confirmen les cartes, que ella es va ficar forçada allí. Entre altres coses, perquè el seu home tenia un problema en la beguda i necessitaven diners per a viure. Altra cosa que em va impactar molt va ser el perdó. En una carta que Amàlia escriu a les seues filles, el 9 de desembre del 1941, el dia que la van afusillar, diu: vuestra madre muere, pero tened la seguridad de que no interviene ni directa ni indirectamente en ninguna muerte. Por lo tanto, no tenéis que enfrentaros en ningún momento de que vuestra madre haya muerto de la forma que va a morir. Quiero que consideréis a doña
Leonor i doña Guillermina s'està referint a les seues carceleres en el reformatori d'adults. Com a cosa vostra, pues sin faltar a sus obligaciones se han portado muy bien conmigo. Esta carta cumplís tres funcions. La primera es despedirse de seues filles. La segona és dir-li que perdone, inclús està perdonant les seues carceleres. I l'altra és assegurar-li que estiguen tranquil·les, que ella no ha fet res. És algo que apareix en la majoria de cartes. Els familiars estan dient-li als seus que estiguen tranquils, que estiguen orgullosos perquè ells no han fet res. I per últim, entroncant en el trauma persistent que havíem parlat antes, aquestes persones tan, que ho van tindre tan prop parlen d'un dolor que no té fi. I la filla ho expressa d'una manera molt clara i molt concisa. Diu, a ella sí, la van matar. Ella sofriria molt eixes hores, però nosaltres l'hem estat sofrint tota la vida. Encara que morga de 100 anys, moriré marcada. Per últim, per a concloure, jo he trobat diverses coses en comú. La primera és l'herència de la por. Pareix que vaig heredant-se. Va diluint-se, sí. Però moltes vegades aquesta por es transforma inclús en aversió a la política. A pesar d'aquesta herència de la por, he notat una necessitat de parlar. Si jo vaig poder trobar, a través dels noms que Ors Montenegro donava a la seva tesi, vaig poder trobar 10 persones d'Onil que havien tingut un familiar represaliat, 8 d'aquestes 10 persones van voler parlar amb mi. Jo pensava que ningú anava a voler parlar amb mi d'aquest tema. El perdó és algo també. No tots aconsegueixen a perdonar, però molts ja s'han cansat de sofrir i no tenen aquestes ganes de seguir odiant i volen perdonar i obrir una nova etapa. I sobretot en el que estan tots d'acord és la recuperació i la identificació de seus familiars. La recuperació física, perquè d'aquestes 8 entrevistes que jo he fet, aquestes 7 persones d'aquestes 8 han dut els restes mortals dels seus familiars on ell estan ja enterrats on ell. I l'últim em dia que ho havia pensat moltes voltes i que li havia pegat voltes. I la dignificació també moral, de recuperar aquestes vides, posar-les en valor. No, ells no volen oblidar, a lo millor perdonen, però volen recordar, no és incompatible. I han passat per així 3 generacions que avui estan presents, inclosos familiars d'aquestes víctimes que està jo parlant. Aquesta generació que va viure la guerra d'aquestes tics, des que ja queda molt poca gent, aquesta generació que va viure després dels fills, que va viure la transició i de forma vetada volien seguir accedint a aquesta memòria. I a mi em contaven en les entrevistes sempre així un llibre, el llibre d'Enrique Ferrantato, La recuperació de la lucha por la democracia en Alicante, que era un dels primers llibres que va ser una llista de fusellats entre els quals hi havia gent d'Onil de Castalla. I en dient que anaven a la llibreria d'Onil i els encarregaven quasi de forma clandestina, com si estigueren fent algo ja en la transició. I durant molts anys de transició aquestes memòries s'han anat postergant, inclús fins a aquesta. Però en aquesta els nets, que coincidiríem que ja som vosaltres, estem així recuperant-la. Ha passat per 3 generacions, però definitivament l'estem recuperant. I quin millor exemple que avui n'hi ha 3 joves historiadors parlant sobre una vella guerra. I per últim, simplement vull donar les gràcies a les famílies que m'han prestat els seus testimonis i així acabem. Moltes gràcies. Bàsiques, que és el conèixer la funció de la història. La funció de la història, com han rematat després, és tomar de la memòria de les coses que més tard o més pronte hi ha que recuperar. M'ha mencionat especialment les últimes paraules de Jesús sobre el llibre de Ferrantato, no ho sabia. És la primera referència que jo tinc, i és una pena que no estigui aquí per escoltar-lo, sobre la part
que hi havia en públic en castellà als represaliats. Aquí, ja que m'han contat diverses persones, una especialment, com amagaven el llibre de Serlán Tato en els baguls, per a que no el vegin, estem parlant d'un llibre publicat en 1977, que baixaven a Alacant, com ha comentat Jesús, i el trobaven després, ha trobat la família, amagat els baguls, perquè no volien que el vegin que tenien aquest llibre, i ho subratllaven, que ho he vist de primera mà, ho subratllaven els seus familiars assassinats. Bueno, ara si teniu alguna paraula, pregunta, precisió, comentari o el que vulgueu dir, així el nou organitzador us passarà el micròfon. Si algú vol parlar o demanar la paraula, d'allò que us heu dit. Posa l'alma, no, eh? Jo no preguntaria a Jesús si vas a preguntar sobre el tema de l'estrella, si vas a aprofundir més en el tema i vas a un poc més de la teva resistència sobre la teva històrica o de la regió de la vida. A veure, sí. La meva idea, això va començar com un treball de la carrera, d'últim curs, i jo em vaig implicar un poc més de lo que pensava i la meva idea era fer algo sobre el partit judicial de Xixona, fer el mateix treball que vaig fer ací, però en castellà també, en Ibi, en Tibi, i de fet vaig a començar a fer-ho en castellà. I jo tinc 5 entrevistes fetes en castellà sobre les que no les tinc treballades. Ojalà que altre any em puguin convidar i puga treballar-les i puga parlar de la gent de castellà en castellà. Però de moment estan fetes, les fonts estan recollides, però falta molt treball ahí, de context, perquè no conec tant el context de castellà, com que no, per exemple, puga fer-ho, i de transcriure, de buscar aquests expedients que algú no ha ficat ahí. I falta molt treball, però sí, l'he esperat del partit judicial. Gràcies, Paco. Jo volia preguntar-vos a los especialistas en la historia, ¿qué penseu de algo a veure si s'explica? Estem en un moment que estic llegint ahí el operador i crec que és una part molt important, però podria explicar a veure què penseu el fet de que la guerra civil incidir per mi haig de superar la transició que ha passat en aquest país, jo no hi viure molt en directe, per l'edat, per molta gent també. El fet que no hi haguera un jurí d'aquesta història, d'aquesta guerra, que no es coneguera públicament tota la veritat de tots bandos, perquè les guerres incivils tenen de cruel i de mal, de molt pitjor que les guerres normals, i que són guerres de germans. I són guerres que no estan basades en lo normal d'un atac o d'una defensa d'una nació o d'un país. Així va passar clar el moment d'aquest, no? Entonces, què penseu del fet que s'hagi tapat aquesta història en una transició que es va presidir per dues coses roïns al meu vore, que és la impunitat del franquisme, la impunitat de tota la història des de la guerra fins al 75, en què s'ha quedat enterrat aquesta història. Aquesta impunitat que s'ha quedat al no parlar-se dels altres dels camotes de vi no facilita per res el futur. I estem veient avui en el que està passant avui en Espanya, en la política en la que està fent-se de la memòria històrica, jo a Mr. Rajoy i a la televisió, pressupuesto cero, em pareix algo molt gran. I volia que digueu vosaltres i quina opinió teniu respecte a aquesta impunitat. ¿En qué ayuda a que supere de deberes esa guerra que es lo que volvemos? Yo cuando estaba preparando este trabajo, voy a leer un artículo de prensa en el que la ONU instaba al gobierno de España a cumplir una cuestión referida a este tema de derechos humanos, así no dicen esas palabras. Y es deberes que no ayuda, no ayuda que tú perdones si ninguno te manda perdón.
I és una vergonya que en un país del primer món estiguen sembrades les cunetes encara i les fosses comuns. I sí, és de veres, no s'està aplicant la llei. Si n'hi ha una llei de memòria històrica en 2007 és perquè n'hi havia una necessitat social i també històrica d'afrontar això. Però aquesta llei no s'ha aplicat i de fet fa dues setmanes va vindre ací Santa Creu el professor de la universitat i va dir que ens va informar sobre la llei valenciana de memòria democràtica, que simplement és una llei per intentar posar en pràctica això que la memòria històrica no ha pogut fer, però per falta de ganes d'aplicació. És que és una cosa que tenim que criticar. La transició no va ser un procés perfecte ni res. El que passa és que els governants, tant del PSOE com del PP, li han importat molt poquet les víctimes de la guerra civil. Vull dir, ja no els republicans que han estat oblidats durant quasi 80 anys, sinó que tampoc les víctimes dels sublevats van tindre una memòria, uns estudis oficials i ben fets per part del govern. És a dir, que si nosaltres fórem un estat conseqüent, un estat modern, el govern espanyol ja hauria fet una memòria pública, una memòria global del que va ser la Guerra Civil i del que van ser les víctimes. I amb això no vull dir, no vull fer el discurs dels bons i mals, però el que ja que tenen en compte també és que el govern legítim republicà va ser destruït per uns sublevats, i això sempre hi ha que tindre en compte per a no baixar-nos al fet això dels de que a lo millor no volies dir això, però de la guerra civil, és veritat que va ser una guerra civil, però va ser una guerra civil provocada pels sublevats, pels insurgents. No és que s'hagi amagat la importància d'altres partits i segurament el tema d'este vinga en gran part del desconeixement de moltes persones. Al final, en este moment, si no s'ha parlat, si no s'ha dit, si ha quedat en totes aquestes coses que estem parlant, en tota aquesta repressió, molta gent descompta. És de veres que quan parles en testimonis directes i estem parlant de testimonis que tinguen en aquells moments, com a mínim 18-19 anys, que hagin pogut participar de la política d'entonces, que sàpien com era la situació, la veritat és que persones de 10 anys, de 5-6 anys, que ho van viure, però sobretot van viure la repressió, al final associen al discurs marcat, i el discurs marcat pel poble, no per el poble, sinó per el Consell Municipal franquista i per el franquisme, és que la culpa de tot era dels comunistes. I al final es queda la imatge, es queda en la retina que el Partit Comunista o els comunistes van ser els causants de tot, més tenint en compte i partint d'una veritat, que és que en Castella creix molt el comunisme, a partir d'ahir en Castella creix molt el comunisme i els comunistes són els que controlen tot, són els que tenen la culpa de tots els mals i de tot el que va passar, que no es pot desmentir completament ni es pot afirmar completament, perquè hi havia molts més partits que formaven part del joc polític. Però es queda ahí, és part del procés de tindre un règim fascista durant 40 anys. Afegir el que he comentat, David, ja que
que recordar que el Franco fue una ley que la ley de represión de la majoria i el comunisme, és a dir, com si això fos l'últim dia, que és el balcó, continua dient lo, de la, lo del comunisme. No? I ha recordat que és molt important recuperar la memòria, perquè per a posar els fets, els assassinats de dretes que ocorren en Castella ocorren en el primer mes i mig de la rebel·lió, on el comunisme pràcticament tenia molt poca importància en aquest moment. O mínima, el que va tenir. És durant la guerra quan el comunisme té una pujada major. Ja no es produí cap repressió sobre les gent de dretes a partir del 20 de setembre, és a dir, el 20 de novembre, que recordar que són els últims assassinats. No? Lo qual, després, clar, la memòria del que queda és el que es va comptant durant, 36 anys. No? Que això és el que queda en la memòria, per això jo en classe parla de la diferència entre memòria i història. A vegades coincideixen i a vegades no. Una cosa és la memòria que tenim, que a vegades està referit a un fet històric, però no sé. En aquest cas, clar, 36 anys de comptar mentides és molt, molt complicat. I més si de quan en quan, quan apareix la... i jo sabem més que jo d'això, apareix versions revisionistes de la història, i en Espanya parlar de revisionisme és tornar a contar la història com ja molt havien contat durant 36 anys. No estan revisant la història, estan repetint-la. Per tant, en Espanya no es pot parlar de versió revisionista de la història perquè no és revisar. Aquí en Espanya, per lo menos jo, i molts d'aquestes realitats estan aquí, només hem sentit una versió. Quan estudiem a l'escola, quan estudiem a l'institut, hi ha curs inclús de la universitat. No? Això és un dels motius, no? De que jo l'he sentit aquí des d'un principi. No? I em va fer això molt en el 26 que porta aquí. No? La força del comunisme en Castella, la força del comunisme, en Castella la Roja, no? Castella la Roja. Bueno, ja que posa en certa mesura, no? El comunisme, realment, la UGT, per exemple, se s'acusa a la majoria, això de David de Revis, de formar part de la JSU. La, la majoria dels implicats en els expedients que estem revisant se les acusa per part de les tropes franquistes quan arriben de pertanyer a la JSU. La JSU són les Joventudes Socialistes Unificades, que es formen durant els moments previs a la guerra per a unificar les joventuts comunistes i socialistes, perquè buscaran una eixida comú quan apareix la, el Front Popular. No? Estem parlant de moments que ja la guerra ha començat. No? Una pregunta per al senyor Ratit i l'altra per al senyor Francesc. El senyor Ratit, podria definir-me una duda que tinc. En els llibres ha llegit que Unir va ser l'últim punt conquerit per les forces de Franco. En altres llocs ha llegit que va ser un punt d'Almeria. Em pot aclarir aquest punt? No t'ho puc aclarir. Jo ho he llegit. Sí, és. Retirem sempre cap a anar sobre la indústria de l'aviació. I entonces era l'últim punt que es va, fer. Ah, sí. Jo ho he llegit també professor de, la Universitat d'Alacant i el deber és que ho he llegit, que a mi va ser l'últim punt, però també he llegit altres versions. Sin que no te puedo aclarar, pero el debate historiográfico está ahí. Yonil es una teoría. En cuanto a tú, podría darte gracias por la sensibilidad que has tenido en tallar la carta de Amalia Gandía en los públicos. Gracias. Eso no entraba ahí. No, que la qüestió està en que hi ha diferents versions. És a dir, és molt difícil dir que un va ser l'últim poble o ciutat en ser conquistada per franquistes, però en una època aquests dies eren una bogeria. Aleshores, es té com que la ciutat, l'última ciutat va ser Alacant, també hi ha Cartagena i tal, però també es diu que, a pobles de... crec que eren de... sí, d'Almeria o
de Córdoba, a la muntanya, que també tenen una setmana més el Consell Municipal Republicà. Hi ha controversi. De totes maneres, de lo que tu estàs parlant, que jo també he llegit un poc, d'això, en Memòries de Mayor Alberola, que és un líder de la Falange de Alacant, ell comenta que quan acaba la guerra, almenys, no sé si comenta que una setmana després, munten en els convois de la Falange a Onil, i és per el regiment de l'aeròdrom, que no vol rendir-se, resisteixen els militars que queden allí, i les baixen en Alcoyana, quan aconsegueixen que rendisquen, les baixen en l'autobús a Cabalacan. Al final, és una dada pràcticament anecdòtica. Són 5 o 6 dies i és un regiment militar que no podia suportar el pes de res. Bueno, digo, una vez más recordamos para saber quiénes somos. Una vez más buscamos las sendas trazadas por otras para aprender de sus pasos y construir otro presente, otro futuro. Nos miramos en el espejo del tiempo sabiendo que la única lucha perdida es la que se abandona y se olvida. En el sol de Irbos y para un poco de la comunidad, ¿no? Que se escapa la tonera la música de Interves, que més en l'últim mes, no? Tot el que estem vivint en l'estat espanyol i la forta repressió que estem vivint i s'està vivint també, sobretot en Catalunya, veure com la impunitat que ha tingut des dels anys 30, des de la guerra, la impunitat fins a dies d'ara, com per exemple el nazisme, pues, va ser juzgat en els judicis de l'UBM, tal i qual, i així no n'hi ha hagut res, no? Jo veig que en el Codi Penal i s'encontra l'exaltació al franquisme que sigui un delicte, no? La setmana passada, fa 2 setmanes, vam estar a Alacant i en una manifestació i hi havia gent del carrer, en el Bàstique, els sergents antifeixistes, cantant el Cara al Sol, etcètera, i no passa res, m'entens? I era un altre que estàvem sempre seguint i que estàvem seguint una volada, i la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, no fa res, m'entén? Vull dir, és que la pròpia Guàrdia Civil, jo em qüestiono a voltes, bueno, un cop de seguretat que ha sigut còmplice també dels 40 anys de la dictadura, s'ha netejat ahir a l'Ocalco, s'ha, no sé, s'ha llevat a gent que no diria que ell hauria de canviar-se el nom, hauria de canviar-se o eliminar-se aquesta institució. El TOP també, que després passa a ser l'Audiència Nacional, un tribunal que treballa per el feminisme, després treballa per la força democràcia que tenim, els morts en els cunetes, bueno, i un llarg, etcètera, que és com estrenar el 2017 i s'oblidarà tot això i no tindrà conseqüències, o fem alguna cosa, lluitem, estudiem, i per això és tan important el que estem fent, per recordar i per fer justícia, no?, en tot això. I me'n recordava també que, per exemple, jo quan estudia la República em sembla que vaig fillerat, en Moreno, i així anar. Però a mi, saps?, que tampoc se li dona a tots els grans fèrics importància a el que realment és, no?, que va ser molt important i que continua sent important. Jo m'he anat a estudiar fora, i a mi, en Xile i en Brasil, m'han dit «Hola, guai, la revolució del 36, la guerra i no sé què», i en plan, «Esta gent d'ací coneix més la història que nosaltres mateixa, nosaltres l'estudiàvem en les seves escoles i estudiàvem».
Bueno, de todo lo que has dicho, que son muchas cosas, lo primero, pues tenéis que considerar que en materia histórica la transición va a ser una tirita que intenta tapar una gran ferida que no fa pràcticament res. Aleshores, a banda d'això, hem de considerar que la majoria del funcionariat i del personal que és feixista es reubica un treball recent d'un catedràtic, no recordo el nom, de Sevilla. Es comprova que la majoria de les alts càrrecs funcionaris de Franco acaben sent reabsorbits en conselleries de cultura i altre tipus de conselleries. Entonces continua ahí, a part no tenim llei de memòria històrica, la tenim sense pressupost, que és com no tindre-la. A banda d'això, no es condena el feixisme espanyol, que li pot dir franquisme, però és feixisme. A fi de comptes, bueno, d'on venim i per què així? Si estem parlant de que fa un any, fa dos anys, fan una entrevista i tanquen les finestres, tanquen les portes perquè la gent pot parlar, comprendràs que si la gent té por de contar la seva pròpia història, doncs encara té més por de reivindicar certes coses que puguen ser beneficioses per a tots. Des de luego, el que passa així és impensable en altres països com en Alemanya. Només per posar-te un exemple. Jo parlo en matèria de memòria històrica i de feixisme, perquè al final és el que és. D'ahí a lligar la situació actual en el franquisme o en el passat, jo, des de luego, no soc partidari. Sabem d'on venim, sabem les experiències que tenim, però no pense que les actuacions actuals, encara que puguin tindre connotacions repressives, es puguin comparar a la persecució del franquisme o als moments que van viure. Podem recordar els assassinats de Atocha, aquest moment, la violència de la pròpia transició, pense que tenia més de repressiu que el que passa actualment, sense llevar-li importància ni llevar-li valor. I del que parlaves de la memòria, realment sempre la memòria queda ahí i la gent té la voluntat de recuperar-ho. Pense en la por de 40 anys o de 36 anys de repressió, inclús més, i haver viscut el que has viscut, estar marcat, com parlava el meu company, viure tots aquests moments, tindré que viure una vida que pràcticament no és teua simplement per el que puga passar o el que puguin fer-te, i després reunir el valor per a contar-ho i per a expressar-ho sense més benefici que el de proclamar la veritat, no? I que sàpiga la teua història, és una cosa que no es perd. La memòria recuperarà això. No va perdre's, la gent és mort, però la voluntat de contar-ho està. No tot el món és igual, no tot el món voldrà parlar sempre, però és una cosa que no es pot borrar. Bé, si hi ha res més, agraïm a tota la presència i als tres que han intervingut i moltes gràcies a tots.